Benvinguts al briefing de l'etapa 2 de la Pyrenees Stage Run, una etapa de 35 quilòmetres i 1.700 metres positius que començarà a Núria i que ens portarà doncs, al que és el sostre, el punt més alt de la cursa, el cim del Puigmal, a 2.911 metres. Començarem, com deia, doncs, a Núria, on vam acabar l'etapa 1. El primer tram és d'uns 5 quilòmetres i mig, aproximadament 5,3 quilòmetres, ens portarà fins a Fontalba, ens servirà una mica d'escalfament, amb una primera pujada una mica llargueta, i després un tram de puja i baixa fins a Fontalba, on hem fet ja uns 300 metres de desnivell positiu, com dic, doncs una mica d'escalfament. És un avituallament que a priori podeu pensar que ens ve molt aviat, però logísticament és un punt d'accés fàcil per nosaltres i on us podem portar doncs, tot el que necessitareu per encarar el segon tram de l'etapa, que és un tram dur i que es pot fer doncs, una mica llarg. Així que us recomanem que agafeu totes les provisions que necessiteu per encarar l'ascens del Puigmal. Aquest segon tram estem parlant d'un tram de 8,2 quilòmetres, 8 quilòmetres més o menys i uns 950 metres de desnivell positiu. La major part del desnivell positiu la fareu en 4 quilòmetres, que és l'ascens del Puigmal des de Fontalba. Hem marcat aquest tram en vermell, no tant per la dificultat del terreny, sinó perquè sempre estareu per sobre dels 2.000 metres, així que res, és una pujada constant, tindreu un parell de descansos que us aniran bé per agafar aire, fins a arribar als 2.911 metres del Puigmal, com deia, el punt més alt de la cursa. Des d'aquí, 4 quilòmetres de baixada fins al segon avituallament del dia. Teniu un primer tram que és una mica tècnic, pedregós, és un corriol de baixada bastant dret, que us farà perdre alçada de forma bastant ràpida, i després el camí s'anirà posant fàcil fins a acabar amb una pista que us portarà fins al Pas dels Lladres, on tindreu, com deia, el segon avituallament. Aquí doncs, ja portareu gairebé 14 quilòmetres, l'avituallament és un avituallament que està a 2.534 metres d'alçada, és una localització molt guapa, i des d'aquí doncs, encarem la segona meitat de l'etapa. Des d'aquí, des de l'avituallament del Pas dels Lladres, la baixada fins a la Collada de Toses, que serà el tercer avituallament, és una baixada que anireu creuant prats, corriols, pistes, fins a arribar, doncs, com deia, a la Collada de Toses, que és on tindrem el tercer avituallament. Per accedir a l'avituallament haurem de creuar la collada, per tant us demanem que ho feu amb calma. Un cop sortiu d'un camí que us deixarà la carretera, ja veureu l'avituallament, us demanem que ho feu en compte, ja que és una carretera bastant concorreguda. Un cop estigueu a la Collada de Toses, esteu al quilòmetre ja 23 i mig, des d'aquí us queden uns 13 quilòmetres més o menys fins a la Masella, fins al final de l'etapa. Teniu 4 quilòmetres de baixada fins al poble de la Molina i des d'allà la resta de la secció és de pujada. Sempre anireu per sota bosc, seran pistes, corriols, però en general un terreny bastant fàcil i corredor, si podeu, que us portaran fins a la Masella, on donarem per finalitzada aquesta segona etapa i us estarem esperant amb els braços oberts.